soc la Ona de tercer. Avui us llegiré el llibre El secret de les bales dels oceans. L'autora és la Tea Stilton i l'editorial és l'Estrella Polar. Comencem. Benvingudes, amigues meves. Era una tarda càlida, de final d'estiu, i un sol resplendent roselava la Universitat de Stanford. Les Tea Sisters, que s'havien reunit a l'habitació de la Pam i la Claudette per explicar-se què havien. Hola a tots i a totes. Avui us llegiré un fragment del llibre Isadora Emon al castell encantat, de l'editorial Alfaguara, i l'autor és Harriet Muncaster. Hem de ser a l'escola a les 9 en punt per agafar l'autocar. Un autocar? Va dir el pare. Quina emoció! No hi he pujat mai. I no pateixis, Isadora, que estaré a punt. He pensat que em posaré... Hola, soc la Ona i avui llegiré el llibre de donetes. La seva editorial és Destino i els textos originals són de Louisa May Alcott. Però aquest llibre de donetes és una adaptació de Jerónimo Stilton. Feia molt de temps que no es compraven roba nova, així que es van estar molt enfinades posant al dia els seus millors vestits. La Meg, sempre tan ordenada, de seguida va trobar un Hola, avui us llegiré un dels meus llibres preferits, L'Argus i els monstres. Es titula L'arbre dels malsons. L'han fet Jaume Copons i Liliana Fortuny. L'editorial és Convent. Els malsons són escandalosament pesats, estranys i angoixats. Moltes vegades, quan somiem, barregem les coses i els personatges més diversos i estranys. De cop, per exemple, et persegueix un elefant embogit. I tot d'una, deixes l'elefant enrere, però què us penses? Hola, soc la mare de Quart i avui us llegiré un fragment del primer capítol anomenat Pastis a la classe. La escritora Bàrbara Pall i la editorial Bruixela. I anem a començar. Em dic Jani B. Jones. La B vol dir verda, però a mi no m'agrada això de verda. A mi m'agrada la B i prou. I també hi ha unes coses que m'agraden molt. L'Argus i els monstres. Sant Jordi de les galàxies. Autors Jaume Copons i Liliana Fortuny. Editorial Convent. Tot i que 2 dies abans semblava impossible, el dia de Sant Jordi va arribar y va a ser un d'aquells dies radiosos. YouTube, esa red social en pleno boom. No va a parar nunca y cada vez más chavales haciéndose famosos y ricos. ¿Es así de verdad o quizás es que solo se le ve la parte buena desde fuera? En este libro quiero revelarte los secretos más profundos de YouTube, incluyendo algunas curiosidades muy personales. Voy a hablar de tantas cosas que no sé ni por dónde empezar. Avui us vaig a llegir el conte Aventures Salvatges. L'editorial és Susaeta. L'autora és Berit Bach. Per fi un passeig a cavall. Que pari ja de ploure, que pari de ploure, murmura una vegada i una altra la Carlota, amb el nas enganxat al vidre de la finestra. Tota la tarda que mira el cel i desitja que pari de ploure. Per molt que ho repeteixis, no plourà menys, diu el seu pare, somrient. Em sembla que hauràs d'ajornar la teva primera passejada a cavall. Doncs a mi em sembla que no, contesta la Carlota. Hola, soc la Maria de Quart. Avui llegiré el llibre Quin desastre d'aniversari de la Martina d'Antocha i de l'editorial Montena. Era molt dèbil, gairebé no se sentia per culpa de l'aiguat. Amb els patins posats he entrat a la platja. Haig de dir, per si algú a part de mi llegeix mai aquesta llibreta, que no prové de caminar per la platja amb patins, perquè és molt difícil. Els patins s'hi enfonsen i llavors has d'aixecar moltíssim la cama per fer un pas. Per sort, no he hagut de caminar gaire. Adeu!
Un tros de cel, d'Isabel Clara Simó, editorial Bromera. Ja són les 12 de la nit. Ja són les 12! Sigui quina sigui la verdadera hora del meu aniversari, vam acordar que el meu dia, seria sempre el 8 de desembre. Perquè és la Immaculada. No és un sarcasme de Llorenç, és un homenatge. Perquè, d'alguna manera, jo sóc una dona immaculada, sense taca, tot i que la religió no hi... Hola, sóc la Paula de sisè i avui us llegiré Harry Potter i l'Orde del Fènix, de la J.K. Rowling, de la editorial Empúries. Comencem! Capítol 1. L'atac de demència d'en Dudley. El dia de més calor de tot l'estiu començava a declinar i un silenci somnolent planava sobre les grans cases unifamiliars del carrer. I us faig a llegir el llibre de Wonder, la editorial La Campana i l'autor R.J. Palacio. Normal i corrent. Ja sé que no sóc un nen de 10 anys normal i corrent. Vull dir que faig coses normals. Menjo gelat, vaig en bici, jugo a pilota, tinc una Xbox. Tot això fa que sigui normal, suposo. I jo em trobo molt normal. Wonder, R.J. Palacio, La Campana. El que vol dir aquest precepte és que hauríem de ser recordats per les coses que fem. Les coses que fem són el més important de tot. Són més importants que no pas què diem o quin aspecte tenim. Les coses que fem perduren més enllà de la nostra mort. Les coses que fem són com els monuments que la gent construeix per honorar els seus herois després de mort. La volta al món en 80 dies. Jules Verne, editorial Susaeta. En Passepartout va buscar un mitjà de locomoció i l'únic que va trobar va ser l'elefant d'un indi. En Fogg va oferir-li 10 lliures per hora de lloguer, però no va acceptar-ne ni 40. Al final, li va comprar l'elefant per 10.000 lliures. El llibre de la família i la llar per a nens. Relats d'avui i de sempre. Selecció de William J. Bennett. Il·lustració de Michael Hauge. Les finestres d'or. Roberto vivia en una granja perduda enmig del camp, en una àmplia vall verda envoltada de muntanyes boscoses. Casa seva era dalt d'un turó i era un bon lloc per viure amb molt d'espai per recórrer. Hola, Pinyana Alfarràs. Avui us presento un llibre de Jerónimo Stilton, El regne de la fantasia. L'editorial es diu Destino i la escritora Elisabeth Ademi. Per què justament avui? Era el matí de 21 de juny, però amb prou feines havia entrat a l'oficina. Vaig comprendre que seria una jornada tremenda. Jerónimo, s'ha espatllat l'aire condicionat. Hola, soc la Carla i us llegiré Els escarapats van al capvespre de Maria Gripe i l'editorial Cruïlla S.N. Quan va fer 13 anys, el 27 de juny, Jonas va rebre a la fi el magnetòfon del sospirat. De seguida va començar les investigacions. Volia fer-ho metòdicament i per això començar per gravar els sonets que provenen de la naturalesa. Quan les bestieres... Voy a leer El viatge secret. Comencem. Unes paraules molt dolces flotaven pel passadís. Semblava que es poguessin agafar amb les mans. El seu so resultava encantador. Qui le deia? Era l'Eulària. La Júlia va seguir el rastre d'aquella veu. Harry Potter i l'Orde del Fènix, J.K. Rowling, Empúries. Capítol 1. L'atac de demència d'en Dudley. El dia de més calor de tot l'estiu començava a declinar i un silenci somnolent planava sobre les grans cases unifamiliars del carrer Privet. Els cotxes, habitualment nets com una patena, criaven pols aparcats als caminars i els jardins, sempre amb una gespa tan verda, estaven grocs i eixarreïts a causa de les... Aquest és el llibre El bosc dels contes, l'autora és Rosie Vance i l'editorial és La Galera. L'Abril se li va posar al costat i també va mirar-ne els títols. Teniu llibres sobre estrelles del pop o d'aventures? Va preguntar en Deacon.
El follet va semblar estranyat. Què és una estrella del pop? Tots els contes que creixen al Regne Secret tenen els mateixos personatges. És el llibre Wonder de l'autora Raquel Jaramillo Palacio de l'editorial La Campana. Flotant. Abans que el meu cervell hagués processat les paraules del senyor Culet, la gent ja havia començat a aplaudir. Vaig sentir que l'Abril, que seia al meu costat, feia un Llorenç crit d'alegria. Capdevila. 10.000 petons com a mínim. Editorial Barca Nova. Primer capítol. Si he de ser un personatge important en aquesta història, potser hauria de començar per presentar-me. I si la presentació ha de mostrar la Paula real, la que viu i discuteix amb els seus pares, la que no suporta, però a la vegada estem en bogeria. Els futbolíssims, el misteri de l'home llop. Roberto Santiago i editorial Cruïlla. La pilota me va directe cap a mi. El focus potent del camp m'enlluernen. I no vaig prou bé. Poquet, espavila't! Va cridar la Marlene, la capitana de l'equip. El paquet soc jo. En realitat em dic Francesc o Cesc, però tothom em diu Paquet.